millors jugadors del món, Messi, Iniesta i Xavi. Enhorabona als tres. Tot seguit, unes persones molt especials, les mares dels tres jugadors, dirigiran unes paraules als seus fills. Hace muchos años que persigues un sueño que te llevó lejos de casa, un sueño que te cambió la vida. Un sueño que te dio una nueva familia, el Barça, y unas personas que te han instruido y te han dado consejos, una nueva familia que te ha ayudado y seguirá ayudándote. Un somni que t'ha exigit molt d'esforç, molt de treball i molta sort, i també algunes llàgrimes. Pero ese sueño no te ha hecho perder el rumbo. Durante este tiempo has crecido como jugador y sobre todo como persona. Una persona que s'ha guanyat l'amor i el respecte de molta gent, i això m'omple d'orgull. Para mí ya eres un ganador y te los mereces todos los premios que te puedan llegar a dar. Me alegro mucho por ti, por nosotros. I per tota la gent que et respecta i t'estima. Aquest guardó és també un reconeixement a la nostra Masia, l'essència del futbol blaugrana, el bressol dels tres millors futbolistes del món. I ara, el nostre capità, Carles Puyol, fa lliurament de la pilota d'or al Leo Messi. Enhorabona, barcelonistes!